Hola, yo soy Tembraya, mi paredes de seis pasos. Hola, yo soy Antonio y paredes de Hola, yo soy Carles Paredes Brugué. Hola, yo soy Alex y Paredes Sirena. Y había una sirena que la anomenaba Alex. La sirena era muy aventurera y agradaba molt anar a descobrir el món. Un dia es va trobar un vaixell enfonsat. Sempre va ser enfonsat, vaig entrar a l'illa. Va dir la sirena. Una vegada dins va veure un cofre, però damunt hi havia un grumet anomenat Rocó. Què passa aquí? Què vols? Vull que surtis d'aquí perquè m'agradaria obrir el cofre. Ja ho he intentat jo. Tu ho puguis aconseguir. La sirena va intentar obrir el cofre amb totes les seves forces, però no ho va aconseguir. Aleshores va aparèixer un tauró blanc. ¿Necesitaba ayuda? Estem intentant obrir el cofre, però no podrem. Estar atenta, un tauró, ¿Nos puc ajudar? Sí, per favor. El peix espasa va obrir el cofre i sabeu què hi havia? Un pergamí! Un pergamí! Què posa? Anem a llegir-lo. La sirena va llegir el pergamí i deia: en aquest cofre hi ha un gran tresor. Els que aconsegueixen obrir-lo seran amics per sempre. ¡Abrazo! ¡Abrazo al animal del marino! Sempre. Conta cariñosa, la